podríem dir que aquest hivern serà un dels més càlids que hi ha hagut a la història recent. No és més càlid, perquè si miram en els registres històrics ens trobem amb hiverns potents, com per exemple l'any 1990, apunten-se, les dades apunten-se, les anomalies, a que si no ha estat l'hivern més càlid de la història recent, haurà estat el segon hivern més càlid de la història recent després de 2016. Tots ho intuïen, però els experts ho confirmen. Aquest hivern, i concretament el mes de febrer, han estat un dels més càlids a Europa, molt més del que es considera normal. I si comparem la dada a les Balears, diguéssim, a les dades europees, a Europa la cosa ha estat més, molt més exagerada. Diguem que si diguem l'anomalia posem per cas per mes de febrer, parlant amb el mes de febrer concretament, a les Balears ha estat entorn als 2 graus per damunt de la referència climatològica. En el nord-est d'Europa, la zona de Finlàndia, Rússia, etc., etc., s'ha arribat a 6 graus per damunt de la normal climàtica. El mes de febrer ens pot donar el millor i el pitjor de la meteorologia. Recordem els 3 darrers febrers. Per exemple, l'any 18 va ploure de 120 a 150 mil·límetres a totes les illes. Va ser un febrer extraordinàriament humit. L'any passat, l'any 19, ens trobàvem un febrer sec com el d'enguany, no va ploure pràcticament, però un febrer en el qual no plovia perquè teníem un anticicló fred. Teníem unes calmes de gener, diguem-ne, un poc endarrerides. I enguany hem tingut un altre febrer sec, però per un altre motiu. Hem tingut un febrer sec perquè teníem unes configuracions anticiclòniques amb aire càlid, les capes altes. I això feia que encara que el vespre refrescàs una mica, de dia les temperatures pujaven molt més allò que sigui esperable. I finalment, a darreries del mes, quan s'ha romput aquest bloqueig de l'anticicló, han passat a tenir vent de ponent, recordem aquestes grans tempestes que van afectar la part central i nord d'Europa, amb vent de l'oest, i aquest vent de l'oest per nosaltres no ens duen precipitacions, sí duen vent, però aquest vent és relativament càlid. El resultat seria que en aquest moment ens trobem amb unes condicions d'una primavera avançada que pot ser molt dolent si el mar és molt ben mogut i ens entra aire fred. Arreu de l'estat espanyol hi ha hagut temperatures rècords excepcionals, perquè quan hi ha una configuració d'aquestes, se diuen amb omega, la península quedava de ple davall d'aquesta configuració anticiclònica. Les Illes Balears quedaven un poquet al marge, s'escolava una miqueta d'aire fred. El resultat era que no han tingut les temperatures tant de rècords com havien tingut altres àrees, però sí, ha estat anormal i ha estat anormal per nosaltres i per ells. Una anormalitat que és un símptoma del conegut com a canvi climàtic. Canvis de circulació que estarien, diguem, exagerant les anomalies climàtiques, que canvis de circulació també es pensa que hi ha la possibilitat, o que és bastant probable, que vagin associats amb el canvi climàtic. I per tant, en definitiva, ens quedem en que el canvi climàtic està actuant i està fent molt visible.